L'Espai Santana ha estat una vegada més l'escenari d'una trobada entre les dones dels barris Santana i Tió. Es tracta d'una altra acció del Pla de Barris, aquest cop per celebrar el Dia de la Dona. Gràcies a les activitats dirigides a les dones que es fan en aquest espai, integrades en el programa Aprèn a estimar-te, s'ha creat una cohesió entre les dones del barri que fa possible celebracions com aquestes. Tallers de gimnàstica, classes de ball, xerrades de gestió d'emocions i properament decoració de bols tibetans són algunes de les activitats que es poden fer gràcies al Pla de Barris. Al sopar s'hi podien trobar plats en abundància i de tot tipus, i fins i tot un pastís decorat especialment pel Dia de la Dona. Sens dubte, es tracta d'un altre èxit de la implicació de totes les persones que fan possibles les activitats per dones en aquests barris. El sopar va comptar amb la participació de la Coral del Barri i també del grup de teatre musical de Premià de Dalt, que van amenitzar la vetllada amb la seva actuació.